El rebem amb gratitud, però també amb una emoció agredolça, perquè ens hauria agradat no haver d'estar ací per aquest motiu. Ens hauria agradat continuar fent la nostra feina amb normalitat. No hem fet este pas només per desacords puntuals, ni per molèsties personals, ni per nostàlgia d'una etapa anterior idealitzada. Ho hem fet perquè ens hem vist immerses en una deriva incompatible amb els principis que justifiquen l'existència del mitjà. Quan un servei públic deixa de protegir la pluralitat, quan debilita els seus mecanismes de control, quan afluixa el compromís amb la llengua i quan es fa més permeable als interessos del poder polític de torn, el que està en joc no és només el benestar de la plantilla, el que està en joc és el seu sentit. S'ha concentrat més poder en menys mans i en més homes. Un servei públic no pot dependre de la docilitat o del malestar de la plantilla ni de la discrecionalitat de la direcció. Necessita garanties i murs de contenció contra les ingerències. Necessita professionals lliures per a poder servir amb honestedat a la ciutadania. Per això este premi no l'entenem com un punt final, sinó com una oportunitat per a obrir un debat. Necessitem parlar seriosament del model de radiotelevisió pública que volem i garantir que no puga convertir-se cada vegada que canvia el govern en un instrument al servei d'una agenda partidista. Nosaltres hem exercit la clàusula de consciència per denunciar el que està passant, però dins d'Apunt continua havent professionals dignes que fan la seva feina amb rigor i un enorme cost personal. La ciutadania mereix una radiotelevisió pública digna, independent i en valencià. Moltes gràcies.